ahí algú també. Sí, en la barrera. La barrera d'aquest club? Igual com a la germana, menos mal que que no t'ha agarrat. Està registrat. No, registrat estaràs en uns quants. Perquè en terra jo dic, era un segon, perquè m'ha girat, no volia alçar, volia girar-me per veure, però em venien. En aquest momentet... T'has arrastrat i... T'has arrastrat i ha arribat a la paret. Es diré un segon, però pareixia que eren 10 minuts. S'ha fet etern, no? S'ha fet llarg. No per por, sinó perquè la ràbia haver caigut, perquè volia vindre-me'n així, però com han anat ja no havia calfat, és el que estàvem dient. Estaven comentant. És que el calfar és molt important. Ja que si és per córrer hasta així, si no passa alguna cosa ja està. Ja que està per Bé, no passa res. No, això és, no. Ara un vendatge i ja és l'anècdota del dia. Home, arriba algú per la Festa.